Hola, molt bona tarda i benvinguts a tots un dia més a La Furgó. Ja sabeu que a La Furgó parlem de molts temes diferents, parlem de patrimoni, parlem de salut i avui toca parlar d'una altra cosa que també ens agrada molt, d'esport i d'esport inclusiu. Per això estem aquí al Club d'Hoquei Vilaseca, al pavelló municipal de Vilaseca i al costat tinc l'Andreu Porta, que és el coordinador del projecte Suma't a l'Hoquei, que és l'aposta per donar importància als valors des d'aquí del Club d'Hoquei Vilaseca. Molt bona tarda, Andreu. Bona tarda. Explica'ns una miqueta en què consisteix aquest projecte del Suma't a l'Hoquei i sobretot dins d'aquest projecte d'Escola de Valors, com fomenteu la inclusivitat? El Suma't a l'Hoquei és una aposta del club per formar tots els nostres jugadors i jugadores de la base, no només amb la pràctica de l'esport de l'hoquei en si, sinó també en formar-los com a persones, una formació integral. Nosaltres des del club l'aposta principal és de creiem fermament en la formació integral de la persona, no? Ensenyar-los a jugar a hoquei, però a més ensenyar-los a créixer com a persones i a desenvolupar-se. Una part molt important és la formació en valors. Llavors, des del Suma't a l'Hoquei, des de l'escola del Suma't a l'Hoquei, que li anomenem Escola del Suma't, planifiquem, treballem i dediquem bastants recursos i bastant d'esforç en crear activitats, en crear accions que fomentin l'educació en valors a tot, no només als nens i nenes del club, sinó a tota la comunitat del club. Jugadors, jugadores, entrenadors, staff, delegats, delegades, famílies, etc. Tota la part del club. Una d'aquestes accions, una de les línies d'aquestes actuacions a través de l'escola del Suma't és la inclusivitat, diferents accions, diferents activitats que impliquin treballar la inclusivitat, el integrar persones amb discapacitat en el dia a dia del club. Perquè pensem que la relació, el relacionar-se amb aquest tipus de persones, amb aquestes persones que tenen aquestes altres capacitats, doncs és una manera de fomentar uns valors molt, molt importants per a la persona. Tot va començar, no? Si no m'equivoco, aquesta primera passa que vau fer amb persones amb discapacitat va ser a través de crear un equip de floorball, que és similar al hoquei, no? Sí, podríem dir que és una variant de l'hoquei, és una variant que és com si es fos un hoquei sala, es juga en una pista com aquesta, a l'interior, però es va sense patins i amb uns estics de plàstic, és una activitat, és un hoquei molt més apte per persones que tenen més alguna dificultat de mobilitat, més fàcil per aprendre. Val? Llavors el floorball ens centrem en això, a jugar a un hoquei adaptat. I a partir d'aquest equip de floorball, no, aquests jugadors i jugadores, els heu intentat introduir també en el dia a dia del vostre club i també en el dia a dia dels entrenaments. De fet, aquí darrere no tenim una de les dues noies, sí, l'Àgata, que està com ajudant els monitors i els entrenadors d'hoquei, no? Sí, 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 sí. Clar, aquest seria el segon pas, no? O sigui, tenim molt clar on volem arribar amb tot el tema de la integració, no? Volem arribar que les persones amb discapacitat formin part del club, no siguin persones que venen a fer una activitat al club, sinó que siguin el club, no? Llavors, la integració consisteix en això, en el dia a dia que tothom faci la seva vida i que tothom vingui aquí al club a fer aquelles activitats o a aportar allò que li agrada i que li fa il·lusió, no? Llavors, en aquest cas, tenim a dia d'avui la Lola i l'Àgata, que la Lola avui no ha pogut venir, però tenim l'Àgata que els hi feia gràcia, doncs, els hi agrada molt relacionar-se amb canalla petita, amb nens i nenes petits, i llavors els hi va semblar molt bona idea el que poguessin venir per les tardes, un dia a la setmana, a fer d'ajudants d'entrenador. És important, no?, que la canalla normalitzi en qualsevol entorn, en aquest cas un entorn esportiu, que també hi ha un lloc per a les persones amb discapacitat i alhora també fer que aquestes persones amb mobilitat reduïda o discapacitat psíquica sentin que poden aportar també a la canalla. Fonamental. O sigui, és bàsic aquestes dues línies, no? Amb aquest tema del treball que fem a través del Suma't a l'Hoquei, del tema de les activitats inclusives, per una banda ensenyem a tota la comunitat del club, com deia, els nens i les nenes i a tothom, a relacionar-se, a normalitzar les relacions amb persones amb discapacitat, doncs perquè la integració consisteix en això, doncs que tothom aporta el seu gran de sorra amb la vida, normalitzant aquestes relacions, però per altra banda, com tu molt bé deies, també ajudem i col·laborem perquè les persones amb discapacitat s'empoderin. Què vol dir? Que vegin que elles també són capaces de transmetre, d'educar, d'ensenyar i de ser un referent per a les persones, no? Llavors és el que fan aquí. Tenim aquest equip de floorball, tenim dues dones ajudant els monitors d'hoquei en el seu dia a dia. No sé quina seria la següent passa. La següent passa,
que s'impliquessin més, que vinguessin, que es fessin seu el club, que el Club Hoquei Vilaseca fos una part molt important en la vida de les persones amb discapacitat, d'aquelles que volguessin, que poguessin venir a veure els partits, que poguessin formar part dels diferents equips sent com a delegats o delegades d'equips, acompanyessin a l'equip amb els desplaçaments, vinguessin aquí a ser una part important en la seva vida. Doncs ja ho sabeu, aquesta aposta per part del Club d'Hoquei Vilaseca per introduir a poc a poc a les persones amb discapacitat, integrar-les en el dia a dia del club. Moltíssimes gràcies a l'Andreu Porta, el coordinador d'aquest projecte d'Escola de Valors al Suma't a l'Hoquei, i nosaltres ens veurem a la propera Furgó ben aviat. Adeu.